Ens hi tornem a posar des d'aquesta ràdio pública, des de Ràdio 4, com cada setmana. És un plaer poder començar una nova edició d'aquest magazín de la cultura audiovisual i tecnològica, en el que serà l'última edició per nosaltres d'aquest 2022, any que ja té pocs dies de vida. No en va, estem ja a les 2:05 tocades del migdia del dimecres, dia 28 de desembre. Per nosaltres significa no fer l'edició. Seria casual, 2022, ja fa un temps que la vam fer, sinó que nosaltres en aquest 28 de desembre del 2022 us invitem a que escolteu l'edició número 2491. Tengan todos ustedes, mis queridos radioyentes. Hola, amigos. Presentamos este programa pero con sentimiento de la calle. In authentic Latin beats. Pero si quieren saber un poco más de qué se trata, ¡Arranca y vámonos! El nostre sumari de continguts per tancar aquest 2022 per part nostra, insisteixo que estem al dia 28 de desembre, fins al dia 31 encara li queden algunes hores d'existència en aquest 2022. La temàtica que tenim prevista d'oferir-vos és la següent. Hem de contactar amb Andreu Beà. Andreu Beà és el fundador i president de l'associació Covid Warriors, que fan moltíssimes coses. Nosaltres esperem ja a partir d'aquest mes tenir-lo com un altre dels especialistes habituals de l'altra ràdio de Ràdio 4, i això evidentment serà un plaer poder-ho fer, perquè Andreu Beà és un enginyer, una persona de notable prestigi en el món de l'enginyeria i de la tecnologia social, i amb grans projectes que s'han fet realitat a través de Covid Warriors, aquest nom a l'anglesa, d'uns mesos ençà. Després parlarem d'actualitat radiofònica amb en Francisco Rubió, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes a Barcelona, i aquest mateix que us parla. Malauradament avui no podrem comptar amb el gran Santi Riera. Hem de parlar de periodisme contemporani amb en Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna, de la qual n'és el seu degà. Al món de la radioafició amb en Joan Pere Miquel de l'Arcat i amb Xavi Bermejo de Mike Delta Víctor. Cop d'ull també a l'actualitat de la supercomputació amb el catedràtic de la Universitat Politècnica de Catalunya, Jordi Torres, i alhora també membre del Barcelona Supercomputing Center, Centro Nacional de Supercomputación, i també temps pels més menuts de la casa, temps per l'altra ràdio, l'Escola, amb en Pitu Martínez. Tot això avui fet per Marc Willy, realització tècnica, control de so. Fèiem dies que no estàvem mano a mano amb el Marc, el control de so. Benvingut una altra vegada a l'altra ràdio. I aquest qui us saluda en el seu nom i en el meu propi Sintoniqui a la direcció i presentació. L'altra ràdio, amb Sintoniqui. I ara hauríem d'afegir l'especialista que escoltareu tot seguit, és a dir, a més de mi mateix, aquí la persona transcendent important és la presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor, la Xari Bermejo, com cada mes, que ens porta l'actualitat de la ràdio i la televisió internacional. No, això era en Francisco Rubio. La Xari Bermejo també ho podria fer, ens porta l'actualitat del món de la radioafició. Ara sí que ho dic bé, mirant molt les dates actuals, perquè hi ha una cosa que avui ens parlarà la Xari que té molt a veure amb el canvi d'any que farem d'aquí pocs dies vista. Com anem, Xari? Què tal? Hola, Cinto, molt bé. De què ens parleu avui des de Mike Delta Víctor, que té a veure amb aquest trànsit del 22 al 23? Doncs mira, des de Mike Delta Víctor de X Group tenim una iniciativa que l'ha fet l'Eco Bravo 3 Juliet Tango, el Jordi, per desitjar bon Nadal i bon any nou 2023. I per celebrar-ho i commemorar-ho hem organitzat aquesta activitat especial en què es pot obtenir un diploma commemoratiu d'aquest esdeveniment. Les bases per a l'obtenció del diploma són molt fàcils, són les següents. La data en què l'activitat està activa és des del passat dijous 22 de desembre del 2022 fins al 2 de gener del 2023, tots dos inclosos. El responsable d'aquesta activitat és Eco Bravo 3 Juliet Tango, el Jordi. Només seran vàlids els contactes realitzats amb l'indicatiu especial, que és el que farem servir en aquesta activitat, que és Eco Hotel 3 Hotel November Yankee. Els mètodes de confirmació de contactes exclusivament per Eco SL i l'OU. També val a dir que els contactes realitzats al mateix dia a la mateixa banda i moda seran contactes duplicats i que aquesta gestió de contactes i obtenció de diplomes en PDF es farà de manera automàtica.
I ja sabeu, tota aquesta informació a mydeltavitor.com i al Facebook de l'altra ràdio. Sí, si algú tingués curiositat d'anar a l'enllaç directe, la Xari Bermejo sempre ens envia la informació, Facebook de l'altra ràdio, cliqueu, algú es pot preguntar, Hotel November Yankee, Eco Hotel, molt bé, 3, la zona de Catalunya, HNY, fàcil, Happy New Year, no? A l'anglesa. El Nadal ja l'hem deixat enrere fa pocs dies. No en veia, estem el 28 de desembre, però evidentment fins al dia 2 encara actiu aquest Ecotel 3 Hotel November Yankee. Xari, que vagi molt bé 23 pel món de la radioafició, també en general, evidentment, i específicament per a Mike Delta Victor. Fins aquí uns dies, que ja serà el mes de gener. Vinga, fins aquí uns dies. Bon any. Perfecte, Xari. Moltíssimes gràcies. El dit que vagi bé el 23, i esperem que també ens porti coses agradables. Doncs segur que sí, ja veuràs com sí. Ens retrobem ja al gener. Vinga, doncs, que vagi molt bé. Adéu. Igualment, bones festes. Igualment, Xari.